Alguns barris de la ciutat van néixer com a petits municipis que poblaven el Pla de Barcelona. Altres van créixer sobre els camps d'antigues cases de pagès. Aquest és el cas de l'actual barri dels Indians, construït en terrenys d'una masia del segle XVIII anomenada Can Verdura. L'origen del barri dels Indians es remunta a finals del segle XIX. Concretament, hi ha constància l'any 1895 que va haver un primer intent d'urbanitzar aquest territori. Per què? Doncs perquè hi havia la intenció de connectar urbanísticament el que era el barri del Guinardó amb Sant Andreu de Palomar i Santa Eulàlia de Vilapiscina. El barri es va anar urbanitzant en diverses fases i amb diferents tipus de construccions. Actualment no se sap ben bé per què els carrers del barri tenen noms relacionats amb Cuba, fet que va comportar que hagi acabat rebent el nom dels Indians. D'una banda, s'atribueix al Pancho Subirats, que com va ser l'indià que va estar a Cuba, es diu que va proposar de batejar els carrers del barri. Altres versions, que de fet estan més ben comprovades, serien que això va ser una decisió del propi Ajuntament de Barcelona. Doncs com a record que aquest territori una vegada havia arribat a ser colònia espanyola.